Quin programa que hem fet avui. El que no sé si li haurà agradat a la Conxita o no, li pregunto a ella directament, perquè és molt crítica la Conxita. Conxita, què t'ha semblat avui el programa? Hola! Nena, bones, Clara, us ha quedat molt bé, nena. I m'han vingut idees, eh? M'hi han Ah, vingut sí? idees. Mira, Sí, per per què? cert, com està la cita, aquestes cites que vas tenint amb el Manel? Va bé la cosa o no? Ai, nena, sí, és que està anant tan bé. Tenim Que no aquella t'ho creus? complicitat. Ai, i que ja tinc ganes com de fer-ho encara més formal, no? Tu deies aquest restaurant, com es diu? Les Cols? Les cols, 2 estrelles Michelin. Oh! Això sí que seria una cita formal. Home, jo crec que hem d'apostar alt perquè la cosa té com un fonament, eh? Jo crec que aquí sortirà, està sortint molt d'amor, nena. Això sí, haureu d'anar fins a la Vall de Bianya, o sigui que haureu d'anar amb cotxe, haureu d'esperar una mica encara. Bueno, no passa Serà llarg, res, això. podem esperar, eh? Sí, sí, sí. De moment estem fent els fonaments, que això és Això, important en una això. relació. La casa es comença pels fonaments, així m'agrada. Doncs vinga, continua gaudint de l'amor. Ai, sí, ben L'amor en enamorada estic confinament. d'en Ai. Manel. Vinga, una abraçada, Conxita. Cuida't molt, eh? Adéu, Clara, adéu.